37 dels millors ciclistes de l'estat espanyol participaran el diumenge 6 de setembre a una nova vetllada solidària al Velòdrom de Tortosa. Els organitzadors, la penya ciclista Baix Ebre, volen contribuir així amb alguna entitat social de la ciutat i enguany tots els beneficis que aconseguisquen aniran adreçats a l'Associació de Familiars d'Alzheimer a les Terres de l'Ebre. Entre els esportistes que hi prendran part destaquen noms com els de Sergi Escobar, medallista olímpic a Atenes, o els dels campions del món de tàndem que viatjaran expressament per a assistir a la trobada després de disputar la Copa del Món a Sud-àfrica. També hi haurà curses d'invidents i de representants del món paralímpic, així com una selecció dels ciclistes ebrencs més destacats. La prova arrencarà a 11:15 de la nit i l'entrada té un preu de 6 euros. La majoria d'estos 37 corredors i corredores avui mateix estan corrent els campionats nacionals. Molts vindran a lluir part dels títols perquè són d'un nivell molt alt i segurament que ens vindran en unes medalles i aquí les podran exposar.